Hola, com esteu? Avui faré el primer vídeo, vos faré el primer vídeo del que jo en dic Artimotor. Què és Artimotor? Artimotor són dos aficions juntes, dos aficions meues juntes. La pintura, de sempre que el meu pare ja n'era professor, doncs jo he pintat, dibuixat, després exposicions, tot això, i el món del motor, que també de jovenet, me cridaven molt l'atenció els cotxes de carreres i després, quan he pogut, en la mesura que he pogut, durant dècades, a temporades sí, a temporades no he pogut, doncs he sigut esportista del motor. I l'altre dia, repassant el meu currículum per coses que em convenen de tema pintura, em vaig adonar que la meva primera exposició individual de pintura va ser precisament de cotxes de carreres. Va ser a la base de l'hotel Eurosalou, en motiu del ratlli que allí es va fer, el ratlli Salou, fa anys, i els amics del món del motor, la federació, l'organització, me van permetre posar allà una col·lecció de quadres, que crec que eren 6 o 7. Aquests 3 que tinc aquí darrere meu són el que queden d'aquella exposició, els altres se devien vendre, se van vendre, i durant anys és un tema que l'he anat tractant i he anat pintant sempre. Cotxes de carreres m'agrada, a part de la temàtica general, de tant en tant faig cotxes de carreres. Durant anys l'obra feta, alguns se n'han venut, altres els conservo, i vaig pensar, d'això el que hauria de fer i faré és una sèrie de vídeos d'Artimotor, és a dir, especialitzats en la temàtica de quadres de cotxes, i aquest primer he pensat que us faré una mena de tutorial explicant-vos com se dibuixa un cotxe. Concretament, a mi m'interessen els cotxes de carreres, més que res, i explicar-vos d'una manera simple 4 normes, podríem dir 4 truquets, perquè si algú té ganes i ho vol intentar, que agafi un paper i un llapis, i s'hi posi a fer amb els consellets que us ficaré de composició, de formes bàsiques, de proporcions, sigui capaç, més o menys, de ficar damunt d'un paper o d'un quadre, si s'anima, i posar-li color, la forma del que és un cotxe. Som-hi? Això, si observeu, és un Peugeot 405-16, un gran Dakar, el que va portar l'Ari Batanen, i té una forma que us heu d'imaginar un rectangle, així. Això és un rectangle que és molt més llarg, així, que així. Si agafeu un regle, fa aproximadament 21 centímetres per uns 6, la carrosseria, si compteu el blanc. Materials. Un foli vulgar, una goma i un llapis. Molt bé. Ara què farem? Aquí, d'una manera o altra, construirem un rectangle que ens servirà de guia per posar-hi el cotxe. Mirant el cotxe de perfil, jo aquí hi veig una línia al mig, més o menys, potser una miqueta més alta del mig, en relació al que seria el sostre del cotxe. Per tant, una altra línia, una mica més amunt del mig. Ara hem de situar. Això està més enllà de la meitat que hem tocat. Molt bé. I les rodes estan bastant a la punta. Més o menys les situarem aquí de moment. Llavors ja podem començar a donar-li unes línies que seran el capó, més o menys, és un terç de tot, i li estem donant ja la forma al cotxe en si. Més o menys tenim que això podria ser alguna cosa així. Potser està més pla i tot.
Després hi borrarem i traurem el que s'obri. Això, si tenim en compte el gruix que hi ha aquí, d'aquí a aquí, doncs podria ser una cosa així. I aquí, més o menys, el mateix. Tenint en compte aquestes distàncies, doncs això podria ser, si aquí tenim la línia de la porta, això podria ser més o menys així. Com que tenim que aquesta arcada i aquesta han de ser similars, doncs ara rectificarem una mica una i l'altra. I ara ja podem anar situant la línia de porta, que no, serà més cap aquí. I això possiblement una mica més cap aquí. I aquí tindrem això, que és així com bastant pla cap endarrere, a on anirà assentat l'omegaleron que portava aquest senyor. Ara estem fent un perfil. Perfil és d'entrada la part més fàcil de dibuixar un cotxe. Després farem, aquí estic una miqueta de costat pel tema del trípode i la taula, però de moment això va així. I ara aquí li posarem les rodes, que com que és un TT, com que és un gran Dakar, doncs seran així més aviat baixes. Hi ha una distància important aquí. Ara tenim la primera encaixada d'aquest perfil. Al meu gust, me sembla que m'ha quedat alt de techo, perquè sigui un 405. Pues ara això ho baixarem. Les línies que hem posat de guia, diguéssim, pues són exactament això, una guia. Després se rectifica que per això estem dibuixant. Cap problema. Més o menys. Ara aquí he canviat, i era una goma nata, que perquè l'altre he vist que no em quedava prou bé, i ja he netejat una miqueta aquestes línies obreres. Refarem aquesta roda d'aquí, que no m'havia agradat com havia quedat, i l'altra, els dos. I el que faig perquè es vegi millor la gravació és agafar un llapis, un 7B. En més força, però que per a fer un dibuixet a casa, normalment en un 2B o en un HB és suficient. Ara aquí el que fem és ja donar-li, faig una miqueta més de força i en un llapis més tou per poder-li donar una miqueta millor la forma al cotxe. I aquí, a dalt al sostre, que me l'he deixat, hi ha una toma d'aire impressionant que anava cap al vano motor. Això és així com més triangular, fent una certa pendent per avall. Aquí hi ha com un quadret que devia anar al retrovisor, tot i que en aquesta miniatura no el veig. El parabrisa el llançarem una miqueta més, m'agrada millor. La porta, aquesta a sobre. I aquí al costat, si us hi fixeu, hi ha una gran entrada d'aire i aquesta línia, que ara també la posarem aquí. Així, una línia més o menys, l'entrada d'aire. I ara entrarem una miqueta a fer amb aquestes línies que tenim i la de baix de la porta i tal. Ara marcarem, aquesta també la canvio una miqueta aquí. Això fa sortida. Baix suposo que seria la carrosseria, nosaltres la farem així. I ara ja, ra, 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 ra. Donarem una miqueta més a la roda. Aquí el morro, el faro, para-xocs, feia un angle i uns barrots que hi portava aquí davant,
una defensa tremenda. I el capó, i pràcticament ja el tenim. Què ens faltaria? Posar-li el número aquí a la porta. Un número bastant quadradot que porta, això es pot millorar, però ara aquí era... No, no. Això és el que menys importància té. Aquest és un Pioneer petit. Aquí el Pioneer que va des d'aquí fins aquí. Doncs... Pues, de moment no m'estic matant massa, però... Això s'hauria de fer equilibrant una miqueta més, ara me n'estic anant de ràpid perquè el vídeo no es faci massa llarg. Les dues arcadetes i el diapason de Pioneer. Molt bé, a partir d'aquí ja tenim bastant construït el que seria el 405 T16. I potser doncs, podrien entrar, ficar cosetes, tal, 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 però vaig molt ràpid perquè, clar, vull dir, si no el vídeo duraria bastant. I con eso estamos. Aquí també hi ha uns grisos que vull representar aquests blaus. Perquè això no és res més ara que donar-li una miqueta de sentit al que seria si treballéssim en color. I aquí doncs, una mica també podem, ja que li posem imaginació, les ratlles de Peugeot Sport, que serien doncs, diferents colors. La negra, una miqueta la vermella, la groga és la petita del mig, m'ha quedat molt ampla, l'altra és blava, etc. Bueno, què us sembla? Més o menys... Ai, que tinc la mà al davant. Aquí tenim de costat, és a dir, de perfil, un 405 T16 del senyor Batanen. La roda s'hauria de fer més rodoneta, però tot això es fa sense presses i en temps, pots fer el que vulguis. Ara aquí anem per feina perquè estem fent un esbós, una encaixada ràpida, per a més o menys comentar com se fa un cotxe. Aquí els tenim els dos, el dibuix i la maqueta, la miniatura. Què és important? Com veureu, hem aconseguit un perfil, la forma de costat d'un i de l'altre, pues, no estan gens massa diferents, estan bastant bé, el del dibuix, no? L'original, sempre és l'original. Què més podem veure aquí? Si us hi fixeu, l'he posat al mig del paper. Això ja és tema composició. L'he posat al mig, ni massa cap allà, ni massa cap allà, ni dalt ni baix, al mig. Per què? Perquè normalment, quan estarem fent un quadre de carreres, a l'escena, en aquest cas si fos així de costat, li hem de donar velocitat. S'acostuma a fer una miqueta més allí, com he fet, una miqueta més juny del cul, fixeu que aquí hi ha 4 dits i aquí n'hi ha 3, no? Una miqueta més d'espai al davant, que és el tros que necessita per a córrer. Això és un tema de composició quan parlem de tema cotxe. Ens faltaria, que no hi he pensat, sempre posar-hi a terra l'ombra. És molt important qualsevol dibuix, sigui una figura, sigui el cotxe, sigui un bodegó en un canti, ha de tenir una ombra que la ferra en terra, sinó que el cotxe està volant. Si us hi fixeu, ara ja no vola. I de moment tenim això. Ara anem a estudiar el següent tros de vídeo, com lo faríem en tres quarts, en perspectiva. Mireu, això és la forma d'una caixa de sabates. I això és el cotxe en perspectiva, que com observareu, s'assembla molt a la forma de la caixa de sabates. Per tant, què hem de fer? Aquestes línies les hem de posar aquí i aquestes línies les hem de posar aquí per tal d'aconseguir una perspectiva similar. He intentat posar-ho aquí damunt la taula perquè
quedi relacionat. Llavors, anem a construir una mena de caixa de sabates pareguda a la que tenim a la ment, que és el que en definitiva seria l'estructura exterior bàsica d'una carrosseria de cotxe de turisme. I llavors ja ens hem de fixar en una sèrie de línies que ens donarien parabrís, que ens donarien, pues, d'una forma o altra, com que aquí tinc el límit de la part posterior del cotxe, pues és on començarem a construir d'una manera així, en línies fines, que després siguin borrables, perquè normalment no ens sortirà bé la primera, i ja llavors el que passarà pues és que d'una manera o altra haurem d'anar rectificant coses. Aquesta, pues, no sé, perquè aquí veig que això fa com una forma més corbada, pues, tirarem així. Llavors, si jo aquí tiro per avall, perquè el capó fa així una forma com una miqueta arrodonida per les grans aletes del Peugeot. Si el vidre és així, el capó ha de ser, pues, otro tanto, més o menys, no? Potser una miqueta més així. I llavors ja li anirem donant així aproximadament, eh? La forma exterior. Després ja rectificarem el que no, que el que dius, doncs no, me n'he anat aquí, o era més ample, o era... És la feina d'encaixar és aquesta, tirar dir ratlles damunt del paper. Aquí no sé si això serà així, potser fan una miqueta els faros, fan així una miqueta, vull dir, bueno, anar situant coses i després en la gometa ja farem el que tinguem que fer, no? Aquí estem fent. Bé, ara perquè ho vegeu millor ho repasso en l'altre llapis més fort, perquè a la càmera crec que no quedarà prou bé. Ara aquí simplement estic, crec que més o menys està a la línia del que ha d'estar això de proporcions, però el que més m'interessa és simplement no aquí fer cap malabarisme dibuixant, sinó ensenyar-vos com, quines són les formes bàsiques. Abans a l'altre exercici l'hem vist de costat, el cotxe de perfil. Ara l'estem veient en tres quarts. Molt bé. Això és bàsicament la forma dins d'un prisma rectangular. Hem encaixat unes línies mestres que serien més o menys el que seria la forma del cotxe. Ara tenim un altre tema. Us ho ensenyo aquí perquè ho vegueu. Una roda vista de costat és una circunferència, d'acord? Però vista en perspectiva, resulta que és el més paregut... Ui, l'he posat massa capdalt. Resulta que, li fem un eix, és el més paregut a una elipse. Val? En funció de l'angle sobre el qual estem observant el cotxe, l'elipse serà més grossa o menys, i el pneumàtic, que ara en parlarem, doncs també serà més gros o menys. Molt bé, aquesta roda diria que m'ha quedat grossa, però és igual. Ara anem a tractar la forma bàsica de lo que és la roda. Repeteixo, vista de costat, des d'un punt i en un compàs, la fas perfectament rodona. Vista en perspectiva, la roda és una elipse. Allà he començat per la llanta, aquí començo per la goma. És indiferent, això. Què és una elipse? És una corba xafada. És una corba que en lloc de tenir un radi exactament igual, és una corba... Es veu? Sí, es veu bé. És una corba xafada. Eh? Si aquí tinguéssim el centre... Ara anem a la segona part del tema.
Quan una roda la veiem en perspectiva, si fiquem una doble circunferència que seria el pneumàtic en el seu límit exterior i el pneumàtic tocant a la llanta, totes aquestes dimensions, totes, són idèntiques. La goma, el perfil del pneumàtic, té un gruix. Sin embargo, quan ho veiem en perspectiva, d'aquí a aquí és més finet. I la part de dalt la veiem en la seva real dimensió. La part de dalt i la part de baix del pneumàtic. És a dir, si ho fem bé, ara estic exagerant les ratlles, tenim que la part d'aquí a aquí i la d'aquí a aquí són més estretes que esta i aquesta, que sí que són iguales. Esta i aquesta són iguales. Esta és la més petiteta perquè està més lluny. Esta no és tan petiteta com aquella, però és més petita que aquesta i que aquesta. Tenim tres mides. Una, dos, tres, tres. Això és la forma en perspectiva d'una roda. A veure si m'has encarat a la càmera. Ara, tot rodó. Elipse, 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 elipse. Esta elipse de fora és més estirada, esta és més xata. Forma bàsica d'un cotxe en perspectiva. Aquí, en més detall, l'observació que us he fet de com és una circunferència doble, que seria la roda vista de perfil, i com és la combinació de dos elipses, més petita i més gran, amb una distància més petita, una segona distància intermitja, i aquesta de dalt i la de baix, que són iguales i són les més grans de tot el conjunt de curves que composen el pneumàtic, la llanta i el pneumàtic. I ara ja per acabar, si veiem des de dalt este 356, el pare de tots els Porsches, veureu que estem partint sempre de la base rectangular. En qualsevol dels angles que puguem agafar un cotxe, hem de treballar l'exercici del prisma rectangular. I ara ja només ensenyar-vos una miqueta amb una llibreta que tinc de punts que faig per a practicar, pues, com estem seguint el mateix joc sempre, d'unes línies que marxen, en aquest cas aquesta és vertical, també seria un rectangle vist de cara. Aquesta també és una vista aèria, també és un Bugatti, un 35. Se veurà potser justet perquè, clar, jo amb el llapis treballo molt finet. A l'exercici l'he fet amb el més potent, però jo per treballar el meu ho faig més finet, a veure si així millora la cosa. Va, perfecte. Bàsicament és aquest el tema, les línies, quan estem en tres quarts, línies, línies, elipse, elipse. I un altre dia us explicaré el de les caigudes, ara que ho veig aquí. És un tema molt interessant, però aquest vídeo ara ja s'està fent llarg. Bugatti, caigudes impressionants. Caigudes, un tema molt interessant. L'eix darrere, perpendicular. En aquest cas, aquest cotxe té caigudes positives. N'hi ha, per exemple, un 124, que seria al revés. Sempre els mateixos principis. I diria que ja s'ha acabat. Aquí us ensenyo dos quadres que tinc penjats a la paret del meu estudi. Dos cotxes meus, el 127 de primera sèrie
i un Golf MK2. Tots dos corresponen als cotxes que jo he fet competir en aquestes últimes temporades, bàsicament en regularitat esport, en aquesta alguna vegada ha sigut, entre parèntesis, velocitat, no? I per què? Pues perquè és lo que, el tema de l'arti motora, això, són quadres de cotxes que a mi m'agraden. Llavors, properament, us faré uns altres vídeos on us ensenyaré les diferents col·leccions que tinc de quadres de cotxes sobre paper, quadres en tela i bastidor, uns altres que són els originals d'unes sèries de litografies, en fi, al final el que hi haurà a tots aquests vídeos són cotxes de llegenda, cotxes mítics, portats per pilots que també són llegenda, que al final és el que ens agrada als que som fans d'aquest món del motor de la competició. Amb tot això, doncs, bueno, espero que us hagi agradat les explicacions que us he fet de com dibuixar o posar més o menys encaixar damunt d'un paper o d'una tela doncs un cotxe de carrera, si pot ser, i dir-vos doncs, que els links que hi ha als detalls del vídeo trobareu els enllaços cap a les meves pàgines on hi haurà tot el detall dels cotxes en general que he fet abans o que encara estan a la venda, a la meva pàgina particular i a les de Facebook. I bueno, amb tot això hem arribat al final del capítol d'avui. Arriba l'hora de l'acomiadament. Espero i desitjo que us hagi agradat i hagi sigut d'interès i dir-vos que fins aviat. Adeu!